Les obres de reforç de les guardes de protecció de les basses del Delta de l'Ebre començaran l'any vinent. Ara el Departament d'Acció Climàtica ja ho ha tret a licitació per un valor de 4 milions d'euros. Són uns treballs que reforçaran els malecons que rodegen les llacunes de l'Encanyissada, la Tancada i el Canal Vell i que permetran parar una possible pujada del nivell del mar a través de les basses. En aquesta actuació el que intentem és protegir el delta de el que seria la inundació derivada d'un increment de l'alçada a nivell del mar i seria la inundació per dins del mateix delta, per les mateixes basses, que conforme s'aixequés el nivell del mar, també s'aixecaria el nivell de les basses i, per tant, inundaria des de dins. I, per tant, en aquestes guardes, el que preservem el delta és justament d'això. En alguns casos, els arrossars que envolten aquestes llacunes se troben entre 10 i 20 centímetres per sota del nivell del mar. Per això, un possible desbordament els inundaria en aigua salada. Estos són uns treballs estipulats a l'estratègia delta i per això, des de la Generalitat, posen de manifest la seva importància i celebren que vagi segons els terminis. Jo crec que és una molt bona notícia per fer unes actuacions, per una part, que ens donen credibilitat a l'estratègia delta que vam presentar. Per tant, va ser una estratègia presentada, però s'estan veient accions concretes en pressupost detrás i, per tant, se va desenvolupant tal com havíem anunciat. El projecte de reforç de les guardes de protecció s'ha dissenyat amb la col·laboració de les comunitats de regants de la dreta i l'esquerra, així com amb la Confraria de Sant Pere, la Federació de Caça i el Parc Natural del Delta de l'Ebre.